És labor dels xarcuters complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats conèixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs sí, estem al costat, com ha dit la Laura, de l'Anna Polo. L'Anna Polo és periodista, humorista, reportera, guionista i feminista. A través de l'humor i el riure visibilitza i reivindica les causes amb les quals s'ha compromès. Per tant, ens ve molt de gust avui fer aquesta entrevista amb l'Anna Polo. Hola, què tal? Hola. Com estàs? Molt bé. Doncs, escolta'm, és un plaer tenir-te aquí amb nosaltres i compartir aquesta estoneta. Anem a bombardejar amb una sèrie de preguntes, però jo crec que et passaràs una estoneta agradable. Segur que sí. Com deia l'Alfred, Anna, tu ets periodista, t'has dedicat en mitjans convencionals, també fas d'humorista. Tu creus que a través de l'humor els missatges de denúncia calen més? Jo crec que sí, que arriben més directes al cervell, no? Perquè quan una persona està consumint humor és com que està més relaxada, no està com així amb el cervell tan tancat, i llavors jo crec que és com molt fàcil que a través de l'humor missatges entrin com més fàcilment i es quedin més també, perquè quan riem sempre vol dir que hi ha com una connexió emocional amb allò que ens estan dient, no? I llavors jo crec que es fan uns links com més interessants. Aquesta connexió emocional de la que parles la fas servir dalt de l'escenari, però també en altres formats. Per exemple, fas pedagogia de feminisme a través de les càpsules de Feminístic que es poden veure a fibracat.tv, on tu mateixa et presentes com a feminazi de confiança. Et sembla si veiem un fragment? Sí, endavant. Hola, soc l'Anna Polo, la teva feminazi de confiança. He tornat, amb més dades, més camps de concentració, més cambres de gas. No, vale, és veritat, que les feminazis no exterminem a ningú, és veritat que només lluitem pels nostres drets. Vale, ja m'ubico, ja m'ubico. Torna. Sí, torna. Hola, soc l'Anna Polo, la teva feminazi de confiança. He tornat, amb més informació, més pedagògica que mai, amb la locomotora de la Turra a tope de carbó. Avui parlarem de desigualtats estructurals. Ara ho veiem, Anna, voluntat pedagògica, però també de denúncia i sense embuts. Sí, és una mica el meu estil de comunicar-me normalment, i llavors vaig tenir la sort que des de Fibracat es va voler apostar per mi perquè jo fes unes càpsules on parlés de dones i de tecnologia en un principi, però al final ha anat derivant la cosa i puc parlar de qualsevol tema que ens afecti en general a les dones. Això que he dit al principi estic completament d'acord, i tu també suposo que ho estàs, que a través de l'humor pots encaixar una sèrie d'idees més bé. El cervell jo crec que les capta amb més facilitat perquè té una rebuda agradable i pum, deixes la idea. I abans, quan estàvem amb maquillatge, que hem coincidit, li comentava que és curiós perquè és que estem lluitant per alguns drets, per els gais, lesbianes, feminisme, racisme, xenofòbia, però estem fent gairebé el mateix que als anys 80. Almenys jo ho recordo com als anys 80. És a dir, costa, Costa. Sí, jo crec que costa molt, crec que en algunes coses hem avançat, però també perquè hi ha hagut molta gent lluitant perquè s'avancés, no? Vull dir, és una cosa com que no ens podem relaxar, perquè la que ens relaxem és com que l'establishment i tot el que es porta inculcant des de sempre continua sent com hegemònic, no? I llavors és com hem d'estar superatentes per seguir reivindicant coses. Jo crec que també en els últims anys a nivell feminista s'ha fet una feina com molt interessant, molt important, i crec que ja hem arribat a un punt també que ja no hi ha qui ens aturi una mica. Vull dir que jo ja he començat a donar la turra i no penso parar. No pares, de fet, ho feies amb aquestes càpsules que veien, però també a través del podcast Oye Polo, que es pot escoltar a Ràdio Primavera Sound amb l'Oye Sherman, la teva companya, la Maria Rovira. No sé si després de tants anys de treballar als mitjans generalistes és molt diferent la manera de treballar quan ho fas amb un podcast i en aquest format en concret. És completament diferent perquè, per exemple, és la primera vegada que jo treballo amb una dona a nivell creatiu, no? Perquè la Maria i jo realment tenim el mateix perfil i llavors això als mitjans convencionals vol dir que mai apostaran per les dues alhora, no? Perquè en la majoria de programes d'entreteniment hi ha una quota concreta de dones per programa i és exactament una, com a molt. I llavors el fet de treballar a Ràdio Primavera Sound ens dona l'oportunitat de treballar les dues d'igual a igual, no? I no haver d'estar sempre a la contra, perquè també com a dona que ha treballat en mitjans convencionals i en programes d'entreteniment m'he trobat molt, no? Que sempre era com la figura aquesta de la Rottenmeier, no? L'aguafiestas, que està renyant els altres perquè estan dient coses o racistes o classistes, no? O masclistes, i en el podcast realment partim de moltíssima llibertat. La Maria
Maria i jo a nivell ideològic estem molt d'acord en moltes coses i crec que des d'aquí es pot construir coses molt més interessants, no? A nivell de contingut. I a més tenim la sort que Ràdio Primavera Sound és un lloc realment on ens donen llibertat absoluta per treballar i ens deixen créixer i ens donen ales per fer el que sabem fer, i això també no m'ho he trobat molt als mitjans convencionals. I per molt temps, esperem. Us vaig explicar una cosa, que és meteorologia, és un programa de meteorologia, té relació amb la meteorologia, però també amb el feminisme. I em direu, de què es tracta? Que teniu ganes de saber? Moltes. Doncs mireu, sabeu que, clar, vosaltres sou més joves, no us en recordeu, però abans els huracans tenien nom de dona. Us explico, tu te'n recordes, sí? Sí, és possible. Mira, com van néixer això dels noms dels huracans? Resulta que al segle XIX, el britànic Clement Lindsay Wragge se'n va anar a viure a Austràlia, va ser un meteoròleg reconegut i va començar a batejar els noms dels huracans, sobretot els que hi havia al nord d'Austràlia, amb noms de polítics que no li queien bé. El tema no li va anar gens bé, moltes crítiques, i va dir, vale, doncs posarem noms de dona. I allà va començar a posar noms de dona. Després de la Segona Guerra Mundial, tots els huracans del Carib van posar-los noms de dona. Fins que el 1979, moviments feministes, sobretot dels Estats Units, es van queixar i van dir ja n'hi ha prou de posar noms de dona a fenòmens violents. I a partir del 1979, l'Organització Meteorològica Mundial va dir, d'acord, parells seraços, nom d'home, dona, home, dona, d'ordre alfabètic. Aquesta és la història. Anna, això has de fer una càpsula. Bueno, em fa gràcia que quan eren noms de polítics es van queixar moltíssim, quan eren noms de dones es van queixar. Tot ok, aneu fent, no passa res. És molt simptomàtic del que ha anat passant amb les dones al llarg de la història. Sí, de fet, un altre exemple d'aquesta desigualtat sistèmica de les dones respecte de les dones és que les còmiques us programen molt menys que els homes. De fet, aquest estiu, la directora de la Chocita del Loro de Madrid va dir que no us programava perquè és que éreu molt radicals i massa feministes. Sí, com que molt victimistes també, i que al final tampoc teníem tanta qualitat, i també es va dir que necessitàvem com un parell d'anys com per arribar al nivell dels còmics homes, no? És terrible, evidentment, i a més sempre ho dic, en plan, jo crec que ni en 2 anys em puc tornar tan masclista i tan racista i tan retrògrada com la majoria de còmics homes que actuen a la Chocita del Loro, no? Realment és vergonyós que se'ns tracti així, perquè al final, primer, l'humor és una cosa subjectiva, vull dir que a aquesta senyora no li fem gràcia, algunes dones, no vol dir que les dones en general no puguem ser més gracioses que un home, i segon, perquè és que és absurd, vull dir, hem d'entendre que de la manera en què se'ns ha educat a consumir l'humor, clar, el nostre automàtic és trobar molt més graciosos els homes que les dones, perquè sempre són els que han estat ocupant aquests llocs d'exposició humorística, però això no vol dir que nosaltres no ho puguem ser. Vull dir, al final és tot aquest problema de la manca de referents, que fa que hi hagi menys dones que s'hi puguin dedicar, no? Vull dir, s'ha d'analitzar amb cura, perquè potser hi ha menys dones humoristes que homes, però en cap cas es pot dir que les dones no són gracioses, això és mentida. I només faltaria. Home, i tant. Com passa el temps i estaríem estones preguntant i parlant del tema perquè ens interessa a molts, no? I a moltes. Podem dir l'any que vas néixer? Sí, clar. El 6 de juny de 1990 a Barcelona. A Barcelona. Vols veure el mapa del temps del dia que vas néixer? Si us plau. Va, anem a veure. Quina il·lusió. Doncs mira, el 6 de juny del 1990, ja te l'enviarem, tenim una situació del nord-oest. Què vol dir això? Si t'hi fixes, les línies van de Catalunya de nord-oest a sud-est. Això vol dir que estarà aire fresc. Vas entrar en una situació, per ser el mes de juny, fresca. Ah, sí, I fins i tot amb alguns ruixats a la ciutat de Barcelona. Sí, un temps insegur, frescot, amb ganes amb una situació reivindicativa. Una mica... Una canya ja des de naixement, clar que sí. Que es noti una mica, no?, que està passant alguna cosa. Sí, això sembla. Doncs, Anna, en aquest programa també ens agrada dedicar uns minuts del programa a l'humor i aprofitant que avui estàs tu aquí, que ets una còmica professional, doncs et convidem a la nostra secció L'Oh My God de vídeos divertits i a veure què et sembla. Sí? Us animeu? Vinga, va, som-hi. Mira, ens hem d'aixecar, això sí? Vale, perfecte. Sí. Venim aquí cap a la pantalla i l'Alfred ens selecciona, no?, els vídeos més... Mira, que al costat de l'Alfred. Al meu costat? Molt bé. Doncs el realitzador ja ens dirà si estem ben posats. Jo crec que sí, no? Si no ens criden, no ens diuen rep el pinga, bones notícies. Molt bé, doncs mira, va, anem a veure 2 vídeos que fan somriure. Una és aquesta patacada, però no fan mal, que no m'agraden els que es fan mal, eh? N'hi ha ningú, em sembla, que ens agrada. No, a mi tampoc. No? Doncs no, aquest jo crec que és la periodista d'una cadena de televisió que se'n va a les muntanyes a ensenyar als nens, perquè ella és una experta, a com han de baixar en trineu una muntanya. Anem a veure com els ensenya als nens la seva experiència.
i ho escoltem. Deies que no ets de les que riu amb les patacades, eh? Ara... Fa mal. Atenció, Prepara. Home, sembla que ho té controlat. Sí. els nens l'estan mirant. Ai, no havia tingut en compte. Riu molt, La bola. riu molt, Sí, sí. I després diu que els nens, esclar, no han après massa, la veritat. No. amb això en Bueno, han trineu. après el que no han de fer, no, que és anar contra el bloc de gel aquest. Molt bé. I el segon vídeo és que és contagiós. Quan veus riure molt a una persona, tu també rius. L'àvia és la primera vegada que li ensenyen a baixar amb trineu. Jo realment, ja t'ho he dit abans, jo amb aquest pateixo. Perquè No, jo m'imagino però si no aquesta es fa pobra mal. dona que es trencarà la cadera tirant-se per aquí amb el trineu. Que no, doncs mira, Home, se la veu entusiasmada. No, Clar. sí. mira. Però esclar, està encallada. Mira el seu marit. No, Au, realment. doncs baixaràs d'una altra manera. Ai. Cadera trencada. Mira, jo aquest veig senyor aquí, mereixia caure. Ja veuràs. S'ho estan passant molt bé. Molt bé, però aquest senyor hauria d'haver caigut també perquè Oi? no m'ha agradat Oi? això que ha fet de Oi? fer-li la croqueta. Com sou? Sí, a més hi ha un moment que dius, ui, el tirarà. Ojalà l'hagués tirat. Mira que bé s'ho passa. Aquí s'ho han passat bé. Vostès també, veritat? Doncs bé, acabem aquí Acabem aquí, acomiadem a l'Anna. Molt bé. Anna, moltes gràcies A per haver vosaltres. vingut avui a reivindicar, a visibilitzar i a seguir endavant. Molt bé, gràcies, Anna. És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.